I al final també, clar, s'ha de gravar, perdoneu, el tema és aquest. Si no s'hagués de gravar no caldria. I el tema és un, diguem-ne, aquest cavall entre el nexe, entre el final, entre la recerca que es fa i el que podem després transmetre a la societat amb resultats d'aquesta recerca. Hi ha molts nivells de recerca, com tots sabeu, hi ha recerca molt bàsica i hi ha recerca doncs, molt més aplicada, que diguem-ne és ja arribant fins i tot potser a la consultoria. I el primer que us començaré a parlar és el món una mica de l'eòlica offshore. El món de l'energia eòlica offshore aquí encara no el coneixem, pràcticament no n'hi ha, a Catalunya no n'hi ha, a Espanya no n'hi ha, no hi ha cap molí, ara n'estan posant un, s'està treballant per posar-ne un, però encara no està posat. O sigui que és una cosa que veurem a molt curt termini. I explicarem una mica quin és l'interès de l'energia eòlica offshore i per què ha tingut un desenvolupament molt gran a molts altres països europeus, quan en d'altres països és absolutament en aquest moment nul, no existeix. Vosaltres sabeu que en el cas d'Espanya, la península Ibèrica, també Portugal, però fins i tot també potser una mica més Espanya, la quantitat de producció d'energia eòlica respecte al conjunt d'energia elèctrica total que es produeix és significatiu. Durant dies ha estat, per exemple, la primera font d'energia. No sempre tots els dies, perquè evidentment quan no hi ha vent això no passa. No? En aquests plànols veureu una cosa molt interessant i és el recurs eòlic. Són els plànols de recurs eòlic. És on podem veure on sí hi ha energia eòlica amb velocitat de vent suficient com per produir de forma massiva energia. Veiem el nord d'Europa, el mar del nord, aquests dos colors signifiquen molta més energia. També veiem l'energia onshore, a terra. Veiem que en general no hi ha el mateix recurs eòlic que offshore. A banda, offshore, l'avantatge que té és que el ser pla, el mar, el vent, el flux és molt més constant, amb molta menys ratxa i al final hi ha més hores de vent amb velocitats més constants. I això, evidentment, és un avantatge significatiu. És prou significatiu perquè si entréssiu, entreu aquesta pàgina web, podeu veure el capacity factor, el factor de capacitat dels països europeus, tant onshore com offshore, i el conjunt d'Europa. I veuríeu una cosa molt interessant. Per exemple, a Alemanya, amb les dades d'ahir, teniu dades d'un dia per l'endemà, veuríeu que la producció d'energia eòlica offshore té un factor de capacitat de sobre el 50%, mentre que onshore, a terra, estem parlant al voltant d'un 20%. Què significa això? Que de la potència total instal·lada s'està produint el 50%. Si tens una potència d'un gigawatt, estàs produint mig gigawatt hora. Això és un factor de capacitat del 50%. Un factor del 20 significa que només produeixes el 20% de la capacitat de potència instal·lada. Clar, això vol dir que estàs produint més del doble amb les màquines que tens instal·lades al mar. Això és una dada molt rellevant a tenir en compte. Veureu també en aquest dibuix, que el nostre país, que Catalunya en particular, estem en un lloc que tenim la sort de tenir una zona amb un recurs eòlic molt important, també en el mar. Quin és l'interès d'anar a buscar l'energia eòlica al mar? Bàsicament tenim tres grans ingredients per poder-hi anar. No? Primera, que l'impacte visual no ocupa terra, el terra és el terreny, és un bé per tota la societat. El mar és molt gran, per tant, si podem ocupar el mar en certa manera, certes extensions de mar, és molt menys problemàtic. Segon, estem lluny de la costa, l'impacte visual pot ser pràcticament mínim. L'impacte sobre la fauna marina és limitat. A partir de certa distància, també la quantitat d'aus que hi ha també és menor. O sigui, també... Llavors, què passa? Tenim més vent, també. Quin és l'inconvenient? És molt més complicat anar offshore que anar onshore. Evident, això és un fet objectiu. Els països que han desenvolupat l'energia eòlica offshore per ara són els països que tenen la plataforma continental, aquesta la passarem, que són els països del Mar del Nord, bàsicament. Aquí ho veieu, aquí teniu un plànol de profunditats d'Europa i aquí teniu tota aquesta zona, les profunditats no passen de 50 metres. O sigui, teniu pràcticament tota la costa alemanya, tota la costa danesa, part de la costa també que cauria a Noruega, gran part de la costa holandesa, tota, la belga, gran part de la francesa, molta del Regne Unit, tant per una banda com per l'altra, una mica d'Irlanda, també Escòcia, etc., tenen profunditats que podríem dir petites. Això permet fixar les estructures
de les torres per produir energia eòlica al fons del mar. Això és el que en anglès els diuen el bottom fixed foundations. Què passa? Però que hi ha molts altres països que de seguida la profunditat ja passa dels 100 metres. La franja vermella ja són fondàries a més de 100 metres. I com podeu veure, llevat d'una mica en el Tirrè, perdó, l'Adriàtic, i una mica alguna petita franja, alguna altra zona, pràcticament, i el Bòsfor, pràcticament no tenim plataformes continentals. Això significa que no hi ha espai on poder posar plataformes fixades al fons del mar per suportar les estructures d'energia eòlica. Aquí tenim les tipologies que s'han fet servir fins ara, bàsicament, per construir aquestes plataformes. Això és el famós piló, el monopiló, o monopile, que li diuen en anglès. La gran majoria d'estructures que estan avui en el mar del nord tenen aquest tipus d'estructura. Algunes tenen aquesta. Algunes són el que en diuen el jacket, que és una estructura en gelosia amb tres o quatre potes, i algunes fan el que es l'anomena el gravity-based foundation. Minoria. La gran majoria són monopiles. S'han fet monopiles ja de 10 metres de diàmetre, o sigui, són estructures d'acer que es claven al fons del mar, a la sorra, i tenen una gran difusió en aquest moment. Penseu que l'any passat, al nord d'Europa, es van invertir 30.000 milions d'euros en energia eòlica offshore. O sigui, la xifra és absolutament estratosfèrica. Hi ha més de 12 gigawatts de potència instal·lats offshore en aquest moment. Aquí teniu els noms dels tres tipologies principals, en tot els monopiles és la més dominant. Què passa? A la resta del món pràcticament no hi ha plataforma continental. Què podem fer? Doncs no tenim altra alternativa que anar amb plataformes flotants. Això, evidentment, és més complex. Aquí es mou tot, ja no és un problema d'estàtica, és un problema de dinàmica. Els enginyers civils normalment ens movem en el rang de l'estàtica. Jo em moc el rang de l'estàtica, dono la signatura d'estructures d'edificació, per tant, em moc dins l'estàtica, però aquí no, aquí ens hem de moure dins la dinàmica. I ja fa, en aquest moment, fa 8 anys, vam decidir començar a estudiar una mica l'energia eòlica offshore flotant. Per què? Perquè la offshore fixada al llit del mar, doncs era una cosa que ja és una realitat, i com que ja és una realitat i ja s'estava desenvolupant, estava encara començant, però s'estava desenvolupant al nord d'Europa, vam creure oportú, pensant-la que podia algun dia arribar a la península Ibèrica i a moltes altres zones del món, començar-hi a investigar. Tota la tecnologia que veieu aquí, les TLP, que en diuen Tension Leg Platform, aquí teniu un esquema, no és una realitat encara. Aquestes són el que en diuen les Parvoy, és estable pel moment restaurador, aquí hi ha un llast, aquí hi ha el centre de flotació, per tant hi ha un parell estabilitzador. Això és el que en diuen una semisubmergible, que té normalment fins a aquesta zona enfonsat, i com que té tres vasos separats, té molta inèrcia quan intenta, diguem-ne, tombar-se. No? Llavors també tenim la TLP, que és la Tension Leg Platform, que són tirants ancorats al fons del mar, que la flotabilitat extra que té aquest element, el flotador, li dona una gran rigidesa als moviments, també. Són les tres formes d'obtenir estructures, diguem-ne, que siguin molt estables, flotants. Aquest tipus de tres estructures, tots tres, s'han desenvolupat també per la indústria del petroli. Vull dir, no són originals per la indústria d'energia, de producció d'energia eòlica. Venen de la indústria del petroli, o sigui, de la indústria offshore. Què passa? De plataformes flotants per l'extracció de petroli, n'hi pot haver unes poques, però estan habitades. Hi ha a vegades en algunes 100 persones vivint-hi. Estan traient or negre, per tant són inversions molt més grans, són plataformes molt més grans, sistemes actius, manteniment el que calgui, etc. Això no serà el mateix quan anem al mar i anem amb energia eòlica, que hi haurà una estesa de molins de vent que el que voldrem és que produeixin. Quina és una aproximació, per exemple, podria ser l'aproximació de l'enginyeria civil? Això és el que diem a vegades una mica una possible visió. Mireu, al principi del segle XX es va desenvolupar l'energia, una energia renovable molt important, que de fet va ser gairebé una de les primeres energies que es va fer servir, almenys al nostre país, a part de l'energia tèrmica per produir energia, que és l'energia hidroelèctrica. Clar, ningú posa en dubte que les preses tenen un cost d'inversió descomunal, el que en diuen els americans i els anglesos el CAPEX, hi ha una inversió de capital molt important, però després el manteniment se centra bàsicament en la producció de l'energia, que és al final el que tu vols que produeixi. No? Clar, podem fer diferents aproximacions
a l'energia eòlica offshore flotant. Podem anar a buscar estructures molt tecnològiques, amb molts elements actius, engranatges, sistemes de bombes per moure l'aigua que fa de llast perquè s'estabilitzi, etc. O anar a buscar estructures molt passives, resistents, robustes, i que al final puguin tenir una llarga vida en servei, fins i tot en casos que el manteniment sigui limitat, no? Que això sol ser una mica l'aproximació de l'enginyeria civil. I nosaltres doncs, bueno, vam intentar buscar exemples en aquest sentit. Una altra problemàtica que hi ha hagut molt estesa en els parcs offshore ja existents és la complexitat de les connexions. Aquí tenim el piló, que clar, s'ha de connectar al que seria, diguem-ne, la torre. Llavors hi ha un element clau que li diuen la transition piece, la peça de transició, que connecta el piló, que té, que és el que rep els impactes, que pot tenir alguna petita inexactitud, després amb la torre, que sí que ha de ser molt vertical, perquè per optimitzar la circa T, com més vertical sigui, menys flexió i menys components de flexió hi haurà, part del produït per l'empenta del vent, per diguem-ne l'empenta que dona el rotor a conseqüència de la força del vent, doncs hi ha hagut molts problemes de patologia en aquestes peces de connexió. I a part és complex. És un dels colls d'ampolla que ha tingut i hi ha hagut reparacions multimilionàries de diverses wind farms, parcs eòlics offshore. Nosaltres, doncs, a nivell d'innovació, el que vam fer va ser desenvolupar una estructura tipus SPAR, diguem-ne, però de formigó, i aquí hi ha la principal novetat, íntegrament d'una sola peça. Això va ser una diferència, diguem-ne, disruptiva, no? Per què de formigó? Doncs perquè hi ha països on el formigó és significativament, el formigó armat i pretensat, és significativament més econòmic que l'acer. Tot i que, evidentment, necessites més gruix, però tot i així et surt més econòmic. Té avantatges i inconvenients? Sí, però l'experiència ens diu que una estructura, per exemple, d'un pont fet d'acer, costa més o menys el triple que fet convencionalment de formigó. Després, l'avantatge de fer la torre de formigó, que això és, potser també és una cosa, un element una mica disruptiu, doncs té avantatges, perquè pot ser prou rígida com perquè en el que s'anomena el diagrama de Campbell estiguem en la zona rígida del rang de freqüències induïdes pel rotor. Això és un avantatge perquè vol dir que no hi haurà cap mena d'acoplament i no caldrà controls addicionals sobre el rotor, sobre la turbina eòlica, per poder, diguem-ne, evitar vibracions excessives que podrien causar problemes de fatiga tant al propi rotor com a l'estructura. Evidentment, doncs, dins aquest projecte d'innovació es van analitzar tots els casos de càrrega prescrits per l'IEC, l'Institut de l'Enginyeria dels Enginyers Elèctrics. Després també, evidentment, es va fer les anàlisis pertinents estructurals, models d'anàlisi dinàmica. No entraré molt en els detalls. S'ha d'analitzar en detall la fatiga. De fet, és crítica. La fatiga en aquestes estructures és l'element crític de disseny. No estem gaire habituats els enginyers civils a trobar-nos en això. I després també tenim un altre element clau. Les estructures flotants s'han de lligar al fons del mar. Lligar les estructures flotants al fons del mar significa posar-los amarres, lògicament. Si no, anirien, com es diu en català, al garet. Llavors, evidentment, han d'estar fixades i han de donar la reacció de la força del vent sobre el rotor. Normalment, la zona al fons del mar es posa una cadena, la zona de, diguem-ne, que sempre estarà en contacte amb l'aigua pot ser un cable d'acer, fins i tot pot ser un cable sintètic, i finalment, a la part de dalt de tot, es fa un delta que se separen en dos, diguem-ne, dos cables per poder donar estabilitat a torsió a l'estructura. Després, els sistemes d'ancoratge al terreny, podem tenir doncs, directament un pes mort, que seria el més econòmic, una àncora, tipus que fa l'efecte d'enclusa que es clava dins la sorra, o directament la tecnologia dels suction piles, que per succió es baixa un cilindre tapat a dalt de tot, es posa al fons del mar i per succió el pes de l'aigua el clava contra el llit marí. Són les tecnologies que es solen fer servir per desenvolupar ancoratges i fonaments al fons del mar. Com es construeix un element d'aquestes característiques en formigó? Doncs no és molt diferent de construir un acer. Hi ha diverses opcions. Una, per exemple, és en un dic sec, una altra directament en un moll, amb una operació de heavy lifting es transporta i es diposita a l'aigua. Estem parlant d'estructures que pesaran com a mínim 4, 5.000, 6.000 tones,
O sigui, són grans volums de construcció, en qualsevol cas. En un dic sec també és l'altra alternativa. Si és en un dic sec, directament després s'ha d'inundar i per flotació es pot transportar fins al lloc on es decideix que es posa en vertical. Transportar-lo en vertical significa gastar més energia i anar més a poc, transportar-lo en horitzontal, amb molt poca energia pots transportar volums enormes. Damunt l'aigua és quan s'han transportat les masses més grans i les estructures prefabricades més grans. No? Hi ha una operació que s'ha de fer una inundació controlada amb aigua per posar un vertical, qualsevol tipus d'espar que s'hagi construït de forma horitzontal s'ha de fer aquesta operació. En aquest cas, al tenir la torre, doncs s'ha d'inundar una mica més. I després, amb un vaixell tipus catamarà, es pot posar la torre en unes condicions, la turbina, en unes condicions òptimes. Aquí veiem la turbina preparada, es pot posar la turbina en unes condicions òptimes. Aquí, en aquest cas, doncs, hem tingut la contribució d'un disseny conceptual per part d'enginyers navals, d'unes drassanes. Finalment, cal acabar d'afegir el llast més dens, que en aquest cas nosaltres proposem la utilització d'escòria negra del forn, que s'aconsegueix una densitat que és un producte, diguem-ne, és un subproducte, és un producte, diguem-ne, que aquí el que fem és reciclar-lo, que s'aconsegueix una densitat de 25 kN metre cúbic. Hi ha materials millors, pot fer servir magnetita, hi ha àrids de magnetita, que evidentment aconsegueixen densitats de 30-35 kN per metre cúbic, més grans, però que evidentment tenen costos més elevats i no és un subproducte, sinó que l'has d'anar a extreure especialment a la mina. Pel que fa a operació i manteniment, doncs, quin és l'avantatge del formigó? Doncs que tenim garanties, si es construeix de forma adequada, de durabilitats de 50 anys. En aquest moment, qualsevol estructura offshore té una vida útil de 20 anys. A part de les tones de zinc que s'han de posar com a ànode de sacrifici per fer la protecció catòdica de l'acer, tones de zinc, algunes d'aquestes estructures tenen més de 50 tones de zinc com a ànodes de sacrifici, perquè hi ha volums molt importants d'acer. Clar, en formigó això t'ho pots estalviar. El recobriment de les armadures és crític, el formigó ha de tenir la qualitat suficient, però això garanteix durabilitats a més de 50 anys, és a dir, més del doble. I això és un avantatge important, a part que també són estructures més rígides i més robustes per qualsevol altre element possible impacte, etc., que es pogués produir. D'això hi ha experiència al Mar del Nord. I aquí tenim l'aspecte de l'escòria negra del forn, doncs, que té aquest avantatge de que posat ja dins de l'estructura estaríem parlant d'aquests costos. Perquè al final el tema crític pel desenvolupament de l'energia eòlica offshore en general i en particular de la flotant és el cost econòmic. I tots, entre cometes, estem lluitant per trobar dissenys que siguin màximament econòmics. En el cas concret d'aquest disseny d'estructura espar de formigó, que l'anomenem Wincrit, doncs hem vist que comparant-lo amb l'acer, la mateixa tipologia, és molt més econòmic fer-ho amb formigó, tot i que hi ha, evidentment, l'acer per tensar i l'acer d'armar, és molt més econòmic fer-lo de formigó que fer-lo d'acer. Tot i que amb acer és una mica més petit, tant en pes, com també el volum de balast, la quantitat de balast necessari. Al final, manen els economistes, no? I això és competitiu o no és competitiu? En el cas de l'energia eòlica sempre es parla del LCOE, el Levelized Cost of Energy, o sigui, el cost promitjat de l'energia, el resultat final. I això és el que farà que una inversió sigui viable o no, o que un concepte o que un disseny sigui viable o no, o que pugui progressar. Evidentment, això és un aspecte crític que bueno, nosaltres el vam estudiar, aquí vam tenir això dins un projecte de recerca, que ara ho explicaré una mica, que va ser el projecte AFOSP, que el vam desenvolupar dins el marc d'InnoEnergy. I aquest projecte va comptar amb la col·laboració de Gas Natural i la Universitat de Stuttgart i van fer doncs, el que seria la prova de concepte. La prova de concepte va incloure doncs, assajos en una piscina per veure les característiques hidrostàtiques i hidrodinàmiques sense cap altra alteració de l'estructura flotant, assajos en un canal d'onatge, en el canal d'onatge d'aquí a l'escola, els van fer aquí. O sigui, és una recerca compartida entre diversos grups de recerca. I aquí veiem doncs, tot el sistema, els mètodes de simulació. Van haver de simular doncs, exactament doncs, com es movia l'estructura en funció de l'onatge incident, onatges regulars, onatges irregulars. Vam aplicar la força del vent amb una petita politja
I després, en aquest moment, en quin estat ens trobem? No? Això es va fer ja fa... Aquest projecte es va acabar ara farà 3 anys. O sigui, la recerca té tempos a vegades bastant llargs. No? Doncs mireu, ara ens trobem que estem treballant per fer un prototip a una escala intermitja, perquè la innovació tecnològica i la recerca parla dels Technology Readiness Level, el nivell que tens tu de preparació, d'avenç, d'estar a punt la teva tecnologia, no? Technology Readiness. En aquest moment estem al que s'anomena un TRL5, hem fet proves al laboratori, hem demostrat amb model a escala 100 que funciona. Teniu un vídeo penjat al canal Camins, si algú vol veure, és interessant. Veureu doncs, com es mesuren les inèrcies, veureu com es fa de pèndol, com es troben les proves d'esmorteïment lliure i també podreu també trobar doncs, altres coses curioses com poden ser les proves al canal de flotant, on veureu doncs, el vídeo doncs, com l'estructura es mou, com la politja es mou, etc. Altres aspectes interessants. Clar, l'idea és anar amb una turbina més petita. La turbina té un cost molt important. Una turbina, l'ordre de magnitud clàssic que es parla és que un megawatt, en aquest moment, hi ha turbines que es posin offshore, són de 5, 6 i 8 megawatts. Són turbines molt grans, estem parlant de diàmetres de rotor a partir de 120 metres de diàmetre, 120, 140 i 160 metres de diàmetre del rotor. Aquestes onshore pràcticament no es posen perquè el mar, malgrat tot, és molt més fàcil moure grans masses i grans estructures i l'economia d'escala ve de la magnitud d'aquestes estructures. D'acord? I això fa que, precisament, amb una estructura flotant, al moment que tu has de resistir al màxim temporal, ja et surt una, entre cometes, senyora estructura, una gran plataforma. Que la turbina sigui una mica més gran té un efecte, però, evidentment, no és lineal, és sublineal, és realment surt a compte. És a dir, com més gran pugui ser la turbina, més econòmica podrà ser la generació, la producció d'energia elèctrica. En aquest moment doncs, estem buscant possibles emplaçaments, en estem contemplant tres, un seria la Costa Catalana, un altre seria el Vimep, al País Basc, i un altre seria el Plocan, a les Canàries, que ja s'hi està desenvolupant també un altre projecte. I la idea seria anar amb una turbina de 100 quilowatts, que té noms i cognoms, podria ser la de Norvento, que és un petit fabricant gallec amb qui estem ja doncs, en contacte i parlant. Tenim ja signat el famós NDA, o sigui, un acord de no, diguem-ne, no comunicar la tecnologia que sabem l'un de l'altre. I després també estem parlant amb alguns altres prospectes d'altres països, també per altres alternatives. Llavors, una alternativa és fer una turbina de 100 o una de 500 quilowatts o 700, que en aquest moment a vegades també es poden trobar de segona mà. Per què? Perquè una turbina, anàveu, volia dir abans, un megawatt, més o menys, una turbina d'un megawatt, el cost d'una turbina per megawatt sol ser al voltant d'un milió d'euros. Si estem parlant d'inversions en qualsevol cas molt grans i que les proves, si les vol fer a una escala una mica representativa, tenen un cost enorme. Llavors, evidentment, tot el que tu puguis estudiar i avançar sense haver-ho de fer, genial. Al moment que tu et poses en un projecte d'aquestes característiques, realment has de crear un consorci important amb gent que et pugui doncs, d'una mica ajudar. Això és el que deia el de Norvento. En aquest moment, doncs, nosaltres dins del projecte FOS vam fer l'estatus de la tecnologia, on estem ara, no? Un model a escala, 100, per tant, el flotador tenia un diàmetre de 13 centímetres, el van fer d'alumini, perquè l'alumini té una densitat molt semblant al formigó armat, 27 respecte als 25, amb la qual cosa, de forma automàtica, reproduint la geometria del flotador, que és molt important, perquè la geometria del flotador, totes les forces hidrodinàmiques depenen d'aquesta geometria i l'efecte de l'onatge sobre ell. Després, ara estem doncs, desenvolupant aquesta fase, que seria per una turbina petita, 100 o 500 quilowatts, encara que sigui 5 vegades més gran, estem en el rang de turbines petites. Després, normalment, hauríem d'anar ja a una primera prova precomercial, amb un flotador doncs, que estigués entre 10 i 19 metres, a l'altura de l'estructura, en torre inclosa, doncs estaria entre 150 i 236, depèn també del diàmetre que es faci servir, si és més gran o més petit. El més econòmic és diàmetre més petit i estructura més gran. I finalment, doncs, en una fase comercial que en cap cas arribaria abans de 8 o 9 anys. O sigui, realment estem parlant de coses que són a mig llarg termini. En aquest moment,
altres conceptes d'estructures flotants, si és un tema que us interessa, perdoneu, ho deixo aquí, podeu anar a veure el concepte del Hywind que han desenvolupat Statoil. Statoil és l'empresa del petroli noruega, però també desenvolupa temes en renovables, i ells han desenvolupat un parc al nord d'Escòcia, a l'Aberdeenshire, o sigui, al costat d'Aberdeen, que estan posant 5 turbines de 6 megawatts cada una d'elles. A la part del flotador s'ha construït a Espanya, bàsicament a Galícia i a Avilés, els flotadors. Els han portat flotant a Noruega. A Noruega els han posat en vertical. Allà ja han instal·lat la torre i la turbina i després els transportaran en vertical des de Noruega fins a Escòcia. Evidentment, el cost per megawatt és extraordinari. Tot i que no és només el transport, eh? No és només el transport, malgrat tot, no és el més car en el mar. El cost és extraordinari. Perquè no han, a més, anaven a una zona que era massa poc profunda per una estructura tipus Spar. Les estructures tipus Spar necessiten profunditats grans i en aquest cas tenia una profunditat de 110 metres. I han hagut de fer un diàmetre més gran i escurçar una mica el calat de la plataforma, i això significa més acer, més llast i més cost al final, no? Però bueno, és una sort que ho estiguin fent, perquè de fet estan demostrant que aquest l'energia eòlica offshore flotant és possible i és viable. I jo només us puc dir que enginyers civils, enginyers de camins treballant en les diferents empreses implicades, n'hi ha uns quants. Jo me n'he trobat ja diversos, que treballen, per exemple, DNV, de Norske Veritas, és una empresa que fa tant consultoria com a certificació. Si no tens els productes certificats no pots accedir als crèdits. Això són aquelles coses que a l'escola a vegades no expliquem. I si no pots accedir als crèdits, evidentment ningú es pot plantejar la construcció de cap element, és a dir, la feina de l'enginyeria queda en res, desgraciadament. Doncs tenim bastants companys nostres que han estudiat aquí, que estan en aquestes empreses, o a Rambol, que és una de les grans consultores també de l'energia eòlica offshore. Bé, coses interessants, no? Clar, dics secs, grans, on n'hi ha? És una pregunta que ens hem de fer, no? Clar, es pot fer. N'hi ha a Espanya, sí. N'hi ha un de molt important, Algeciras, és molt gran, i n'hi ha un altre també molt gran a Puerto Real, a les drassanes de Navantia, a la badia de Cádiz. També n'hi ha un altre de molt gran que fan, ho dic de memòria, però fa uns 500 metres per 300 metres. O sigui, de grans dics secs. I són. Després també, en aquest cas, elements específics. Fer un vaixell catamaran d'aquestes característiques, quin cost tindria? Doncs això també ho vam demanar. Doncs clar, si el vols fer específic per fer un prototip, t'arruïnes. Costa 10 milions d'euros. Sí, sí. Clar, evidentment això és en fase comercial madura. Són coses que s'han de reflexionar, no? Després, per fer l'operació de posar vertical el flotador sol o el flotador amb la torre, ja existeixen aquests vaixells. Són els anchor handling vessels, que són capaços d'aguantar grans pesos i tenen uns grans motors de tracció amb cable per poder regular exactament les masses. Tot això, aquests vaixells, d'on venen? De la indústria del petroli. Ara tenen poca feina. Per això també s'està desenvolupant molt al nord d'Europa la indústria eòlica offshore. Finalment, doncs, això per omplir el balast ja és una cosa més estàndard. No? Aquí tenim una mica el calendari. Això a vegades és el que hem d'explicar. Veieu que he fet una presentació que no és ben bé de recerca, com deia ja el director fa una estona, sinó que us he explicat més aquest vessant ja d'interacció en el món, diguem-ne, real de l'enginyeria, no? I aquest paper que ens toca una mica. I, evidentment, abans del 2021 no ens podem plantejar parlar d'industrialització i comercialització. I, d'alguna manera, quins reptes tenim al davant en aquest moment? Doncs mireu, una cosa que sembla una tonteria. Mica en mica anem obrint pas, perquè també hi ha algun altre concepte que també és de formigó, que s'està obrint pas a França. El desconeixement de la gent que treballa en la indústria eòlica offshore del formigó. No el veuen com un material per portar al mar, cosa que és no coneguda, no, més que coneguda que no és així. Per què? Perquè els fabricants de turbines d'enginyers civils n'hi ha molt poquets. Bàsicament, els fabricants de turbines han tingut enginyers industrials, enginyers electrònics, etc. Això explica una mica també que hi ha com una mica de recel, no? Cada cop n'hi ha menys, o sigui, però això ha estat una inversió de molta gent que hem hagut de aquí fer molta pedagogia.
El Mar del Nord, que és on s'està desenvolupant, estic acabant, eh? El Mar del Nord, que és on s'està desenvolupant tota aquesta tecnologia, les profunditats màximes són 100 metres. Clar, en el nostre cas, que anem amb una tecnologia que necessita una certa profunditat, no és el millor lloc, però és el lloc on s'estan posant els parcs pilot en aquest moment. Llavors és com un contradictori, no? Però nosaltres creiem que la nostra solució és significativament més econòmica, però allà no hi és el seu lloc. Segurament aquí veurem que d'aquí un temps hi haurà solucions adaptades una mica a diferents zones, que és el normal. No hi ha una solució única als problemes en enginyeria, almenys. I finalment, doncs, evidentment un repte, però aquest ja és més personal, doncs, que s'haurà de produir personal i només pel projecte en si, doncs, que caldrà produir l'enginyeria. Evidentment, l'enginyeria de tall no es pot fer a la universitat, no? És una obvietat. Comercialment, clar, el somni és poder tenir contacte amb un gran fabricant de turbines que, diguem-ne, digués, ostres, m'interessa aquest concepte, invertim-hi la mesura del possible, aconseguim projectes, aconseguim, evidentment, finançament públic, aconseguim crèdits i anem a provar-ho. Això és molt difícil i, de fet, les altres empreses que ho han fet estan a cavall d'això. No, algunes no tenen, diguem-ne, darrere el fabricant de turbines, sinó que han hagut de comprar directament aquesta turbina, no? El vent flotant, en aquest moment hi ha 3-4 prototips flotant al món, n'hi ha dos al Japó, el de Noruega, hi havia el wind float a Portugal, a Gossadoura, però ja el van treure, el van desmantellar després de 4 anys. O sigui, estem parlant, ara està construint el Dideol, que diuen que a final d'any potser el col·locaran. És possible, poden arribar-hi. Per tant, encara estem en una fase de primers prototips i d'un primer parc pilot que en teoria s'ha d'acabar també a finals d'aquest any, que és el d'aquest d'Aberdeenshire que us deia. I després, clar, el cost tan gran dels prototips fa que provar prototips sigui una autèntica aventura. Bé, això és el que jo us volia explicar. I bé, doncs moltes gràcies per la vostra atenció.